L'estudiant de la UOC ha estudiat, tradicionalment, amb dos dispositius, l'ordinador i els materials impresos. Amb el temps, nous dispositius s'han anat incorporant a la vida dels estudiants. Llibres electrònics, tauletes, telèfons intel·ligents, reproductors MP3. A la UOC volem que tots aquests dispositius serveixin com a eina d'estudi perquè faciliten la mobilitat i s'adapten a les necessitats de l'estudiant. Per això, hem hagut d'adaptar el nostre procés editorial de producció de continguts. En aquest nou procés, el text original de l'autor es transforma en XML. A partir d'aquest XML, i de manera automàtica, es generen un PDF i un web. Però també generen els formats de llibre electrònic, EPUB i MobiPocket, i un fitxer MP3 amb una lectura amb veu sintètica dels materials, i també un vídeo amb text i so dels materials. Gràcies a aquest sistema, l'estudiant pot accedir al mateix contingut des dels diferents dispositius disponibles.